rei ha decidit l'expulsió dels moriscos. Tots fora! Tots fora! No pot ser, majestat. És una ordre espantosa. Tots fora! Tots fora! El papa recomana mesures redemptores, mà suau, coloms blancs. Però ja sabem que el papa no sap què són els moros ni el perill que comporten. Els nobles de València s'oposen a la idea. He vingut en nom d'ells. València és un horta que reguen els moriscos, un jardí majestat. Senyors valencians, protegiu els moriscos per tal de no perdre els vostres vassalls que treballen la terra tots d'any i de franc. Els vostres interessos van contra la corona i això és perillós. Només us preocupa el vostre benefici i això és vergonyós. Però no podeu fer fora 200.000 persones, pobra gent, què faran? Altesa, dispenseu-me, però no són persones, perquè són musulmans. El rei ha decidit i no estem parlant massa. Tots fora, tots fora. Tenim molts terrons i són una amenaça. Tots fora, tots fora. Penseu, nobles senyors, que mantenir els moriscos vol dir obrir la porta al gran poder dels turcs. Ells són els seus germans de raça i de creença i esperen el moment més bo per atacar. Penseu què va passar al regne de Granada quan els moriscos s'alçaren fa només 50 anys. Sempre han ajudat a la pirateria. Sempre els han amagat, sempre els han protegit. Quin és l'ajut més gran que tenen els corsaris? Els 200.000 moriscos que esteu protegint. Senyor, si persistiu en expulsar els moriscos, hi haurà un desert molt pobre, on ara hi ha un jardí. Sentiu, serà un desert. La noblesa arruïnada. Tots fora, tots fora. El rei ha decidit que no en quedi ni l'ombra. Tots fora, tots fora. No s'enduren les cases, ni els ramats, ni les terres, si sabem ser fidels al rei. Tot el que és seu serà nostre. Serem fidels com sempre. Doncs llegiu el decret. El rei d'Espanya, Felip III, i per sa majestat jo, el marquès de Caracena, virrei lloctinent de la ciutat i el regne de València. A tots els grans prelats, barons, cavallers, justícia, jurats, balles generals, governadors, ciutadans, veïns i particulars d'aquest regne, dicto l'ordre que segueix. Després d'haver intentat durant anys la conversió dels moriscos sense cap resultat, davant del perill de danys irreparables que poden venir de dissimular la seva infidelitat, aconsellat per homes sants i doctes, i per aplacar Nostre Senyor, és el que tots els moriscos siguin trets de València. I perquè es compleixi l'ordre de sa majestat, que tots els moriscos, homes, dones i nens,
deixin les seves cases amb els béns que puguin portar sobre les seves persones i s'embarquin en les galeres preparades per portar-los a Barbaria, on seran desembarcats. El rei garanteix el bon tracte a les persones dels moriscos. A qualsevol d'ells que passats els 3 dies sigui trobat pels camins, qualsevol el pugui prendre, robar-li el que porta i, si es defensés, matar-lo sense pena per ell. Tal és la reial i determinada voluntat de sa majestat. I perquè sigui coneguda de tothom, es fa pública a la reial ciutat de Madrid el dia 22 del mes de setembre de l'any de gràcia del 1609.